Bé, em defineixo com una persona tranquil·la i intento mantenir sempre la serenitat. No? Hi ha una frase de Sèneca que diu el més poderós és qui més domini té de si mateix. Però el benestar no m'agrada perquè en els últims anys potser n'hem fet un gra massa i hem creat una expectativa d'estat del benestar que no sé si serà viable de mantenir en els propers anys en els països occidentals. Però en tot cas la paraula benestar evoca unes condicions mínimes materials que entenc que tot ciutadà d'un país hi té dret, i en canvi la paraula plenitud és una paraula més fonda, més espiritual, que evoca a un estat d'ànim que saps que no arreglaràs el món, que saps que no podràs resoldre tots els problemes, però sí que pots fer aportacions que millorin una mica el teu entorn. No? Per mi la democràcia és el millor dels sistemes. Aquí ara utilitzo per activa una frase que sempre se sol dir en passiva. No? La democràcia és el pitjor o el menys dolent dels sistemes possibles. Doncs per mi la democràcia és un ideal de participació, d'entrada i sortida de la gent que decideix no ser espectador, sinó ser actor de la vida política. M'identifica molt Montserrat Gudiol, perquè té un estil solemne i majestuós, però alhora també molt tendre i expressiu. Per exemple, penso en el seu Sant Jordi, o penso també en la seva pintura de Sant Benet que hi ha al monestir de Montserrat. Bé, ídols adolescents n'he tingut pocs en el sentit que potser s'entén. No? Musicalment m'ha agradat molt Supertramp, m'ha agradat molt Breakfast in America, m'agrada molt el rock simfònic. També musicalment m'identifica molt Simon & Garfunkel i el seu concert de Central Park. Potser perquè els extrems es toquen, d'una banda Franco i de l'altra Stalin. Franco, hi ha una biografia de Paul Preston que el retrata com la persona que sap veure immediatament en el seu interlocutor fins a quin punt és corruptible. I pel que fa a Stalin, doncs la seva fredor metàl·lica en fer deportacions massives i assassinats a gran escala, em sembla, diguem-ne, el Gulag em sembla tant o més perniciós que els camps de concentració nazis. Per tant, diguem-ne, aquests serien els dos personatges que més repel l'han creat. M'ha fascinat sempre molt Ernst Junger, que va ser un escriptor alemany, nascut el 1895 i mort el 1998, per tant va viure 103 anys, va ser als anys 30 molt crític amb el nazisme, tot i que Hitler el respectava molt, ja va escriure en contra dels perills que veien al nazisme, va fer la Segona Guerra Mundial i després, diguem-ne, tota la seva obra, diguem-ne, per mi ha estat clau per entendre el segle XX, el nihilisme i, diguem-ne, l'impacte de la revolució econòmica i material sobre la civilització europea. Jo recuperaria una mica el valor de l'esforç i del sacrifici. En el segle XX els europeus hem assolit uns màxims de benestar material que difícilment seran sostenibles en el segle XXI perquè la competència dels països emergents redistribuiran la riquesa a nivell mundial. Per tant, penso que els europeus, diguem-ne, tenim encara moltes coses a dir, però que només tindrem un lloc al món si aquests valors seculars de treball i de sacrifici doncs, els posem una altra vegada sobre la taula, perquè amb aquests valors avui en dia en molts països emergents estan avui convergint molt ràpidament amb els europeus. Per mi és l'expressió cultural i política de la catalanitat. Els catalans tenim un problema, som però no existim. Jo faig classes en català i venen alumnes italians i francesos que poden anar a grups en castellà. A la universitat, als Erasmus, a vegades podent anar en grups en castellà, també venen als grups en català, si la feina està ben feta. Els catalans mirem la televisió en la nostra llengua, escoltem la ràdio en català, llegim diaris, llegim revistes, tota la literatura universal l'he llegit en català, parlo i transmeto el català als meus fills,
Però diguem-ne, fora de Catalunya, això sembla que s'hagi d'amagar sota una catifa, que sigui una cosa vergonyosa i deshonrosa, i per tant se'ns esborra del mapa. No tenim corona al mapa, no existim, per tant. Els catalans som, però no existim. El catalanisme és aquell moviment transversal que passa de l'àmbit polític, de l'àmbit cultural al polític, i que vol, diguem-ne, que el món reconegui allò que ja som.